és que vinc amb rodalies, és el que té. Em dic Josep, soc de Barcelona, soc de la CUP i de la COS i treballo als autobusos de TMB i, bueno, òbviament per qüestió de feina m'interessa el tema de mobilitat, malgrat que puc dir que només tinc coneixement una mica del que afecta a nivell de Barcelona, a nivell de les infraestructures de mobilitat de la ciutat. Però bueno, volia també venir per escoltar sobre la qüestió de mobilitat a nivell del país sencer. La Laura i jo abans d'entrar havíem estat parlant que com que s'havia fet tota la feina més o menys i aquella d'antecedents i tal, això sempre es pot esmenar després, però la qüestió hi havia un tall de principis bàsics, que de fet això s'ha extret amb el Matías Serracant. Jo havia fet un paper amb el Matías, que és de l'Entesa de Sabadell, és un tio molt bo que és de l'Entesa de Sabadell, que havia treballat amb la Rosa, que és un urbanista que havia estat, gent molt bona, que porta treballant molts anys en el territori, i havíem fet un paper per a la Societat Catalana del Territori, i llavors ens van eixir aquells principis bàsics. I el que parlàvem la Laura i jo és de parlar una miqueta més a nivell de principis bàsics de tot aquest tema, perquè, com deia el Thais, és un tema que políticament no tenim marcades cap tipus de posicionament principal, i a partir d'allí, perquè si ens fiquem a parlar de projectes concrets, al final no traurem res d'esta reunió i tenim molt poc temps, i més en aquest tema, si voleu. És que si abans hi havia grans urbanitzacions o grans fets concrets que a la població li podia semblar, li podien parèixer bastant escandaloses, tipus hotels a un lloc o urbanitzacions a un lloc molt concret, ara, per tot això de la crisi econòmica, van una mica més per darrere, van una mica més a tocar una mica d'aquí, tocar una mica d'allà, tocar una mica una llei d'aquí, i amb això s'estan modificant un munt de lleis que són molt complicades d'entendre i que són, que diguéssim, que de cara a un futur, si se torna a reactivar aquesta bombolla immobiliària, podrien fer molt de mal. Podrien fer molt de mal perquè tindrien llibertat per fer de tot. Per tant, bé, ja en principi per part meva ja això ja. I jo d'entrada proposaria el que s'ha plantejat ara, és a dir, qüestions que s'acudeixin respecte al que tenim en aquests moments, intentem fer una volta una mica ràpida i llavors ja centrem a partir de les intervencions sobre quins punts ens poden interessar més de debatre i quins els deixem de costat i ja farem unes noves jornades per continuar-los discutint. Jo volia, és que potser és una cosa que complementa una mica aquests punts i també dona peu a uns altres debats. Crec que falta una referència al tema del Pla General Metropolità. Sí que és d'àmbit de la Comunitat Autònoma de Catalunya, però és un marc molt gran que es va plantar fa quasi 40 anys i que ara és el llast de molts ajuntaments i també de... Vull dir, potser afegir alguna referència o... No sé si plantejar si interessa o no interessa entrar en tema de PGM perquè... És que de fet hi ha un punt de discussió que és el planejament territorial i urbanístic, vull dir, i cabria perfectament. Bueno, ha arribat gent nova entre mig, però ja hem explicat més o menys què es faria. La idea és que ara posem en plenari el subjecte de jovent i com definim el jovent. Doncs si voleu comencem pel grup 1, aneu dient i anem apuntant, val? El grup 1? Sí. Bueno, nosaltres, quan hem parlat de jovent, també hem fet referència a una edat que no està del tot específica, però també hem fet referència sobretot a un col·lectiu que té esperit crític, iniciativa, inquietuds, que té més receptivitat, que està en un procés de definició d'un mateix. El grup 2? Nosaltres ens hem plantejat la joventut com una etapa de la vida, hem estat una mica debatent si és temporal, no temporal, i sobretot perquè estem... El que ens defineix com a jovent també són les condicions on ens trobem com a joves i com responem a aquestes inquietuds, no? Inquietuds que ens comporten les condicions que més o menys tots compartim. No sé si la següent pregunta, però compartim condicions d'habitatge, condicions de... Vale, perquè la idea és que no féssim per preguntes, sinó que ho féssim tot junt. Això només el primer, però... Sí. Vale. Bueno, si no, ara tornem a aquest i... A partir d'ara els grups contesteu-ho tot. Val, doncs el
Muchos presos salen y se ven solos en la calle porque no sé, o porque no avisa a los familiares, o porque no sé. Si el otro día fue doloroso, ¿ves? Como un hombre que se ha jugado la vida, que se ha jugado todo, que a cambio de nada, se vio solo allí, delante de 4 fascistas y cuatro policías que lo estaban avasallando, ¿no? Y esto no... Hay que dar un toque de atención a quien sea y como sea para que esto no pase. Porque si hay diputados de Bildu, gracias a que esa gente se ha jugado la vida. Si hay diputados de la izquierda abertzale, gracias a que esa gente ha estado toda su vida luchando. Y esto yo creo que se tiene que dar un toque de atención para que ellos mismos se den cuenta de que con la forma que van llevando las cosas no se va a ninguna parte. Centrar el debat que estàvem plantejant. Doncs 4 punts que sembla que han sigut interessants. Demanaré al Josep Lluís que m'ajudi, que abans ha fet un resum bastant ben marcat, però jo he apuntat 4 coses, així molt ràpides. La nostra posició en conflictes, i aquí he apuntat també expropiacions, o sigui, no fa falta que siguin conflictes de guerra, sinó situacions de conflicte. Per tant, com extraiem aquestes posicions? I aquí plantejo també una pregunta a tothom perquè entenguem perquè entenguem d'on parteixo també i d'on partim, qui ha de treure aquesta posició. Estem parlant de la TUP, però què vol dir? Una de les coses que comentava és aquesta marxa que anirà a Madrid, però qui va a Madrid des d'aquí? Qui serà la gent que s'ajuntarà i anirà a Madrid des d'aquí? Qui és el subjecte? Per tant, també quan estem dient posicions en situacions de conflicte tan transnacional o entre estats i amb empreses, expropiacions i tot això, qui és el subjecte que ha de treure aquesta posició. Segona cosa, sobre consum i deute. Hem estat parlant de consum, com afecta el nostre consum, com afecta el nostre deute, i el model econòmic. Molt ben plantejat la posició de classe que hem de tenir. De dir, si ells tenen una posició de classe, nosaltres també hem de tenir una posició de classe respecte a què és l'internacionalisme. Al principi de tot, quan presentàvem el debat, un dels punts, de fet, no sé si havies vist el guió, però era la idea, un dels punts era dir, hem dit unes coses que ens ha quedat pendent sobre el consum, és també el llenguatge, no? Com parlem del llenguatge. Si nosaltres parlem de solidaritat internacionalista no volem dir el mateix que la burgesia quan parla de solidaritat internacionalista, o sí, o hem agafat el seu llenguatge, aquest és el problema, no? I també, aquest és el tercer punt, seria com ens solidaritzem aquests moviments socials, i es plantejaven propostes de dinàmiques de treball conjuntes. Tant la Nerea com, no sé, com Eloi, plantejaven dinàmiques de treball conjuntes, des de com creem una espècie d'alba mediterrània o europea o no sé què, com creem dinàmiques de treball conjunt a nivell de pobles oprimits pel mateix estat espanyol o francès, com es genera aquesta aliança mediterrània i com es genera a través no d'una candidatura, també. Una altra cosa que ens plantejava, un altre repte que ens plantejava la Nerea era no estem buscant una candidatura internacionalista, estem buscant unes dinàmiques de treball conjunt, no serveix de res presentar aquesta, o sí, o jo estic plantejant el que s'havia plantejat aquí,